Doncs acabem de presentar aquest màping aquí a la façana de Can Serra, a la seu de la Diputació de Barcelona, perquè el que volem precisament és aprofitar el patrimoni, justament que és l'any del turisme cultural i l'any europeu del patrimoni, per això, no?, per posar en valor aquests actius que tenim no només a la ciutat de Barcelona, sinó al conjunt de les comarques de Barcelona. Molt sovint, quan passegem per una ciutat o per un poble, per qüestions quotidianes, no ens fixem en detalls que hi ha, no? I això és moltes vegades el que ens pot passar amb l'entorn més proper que tenim al voltant de Barcelona, que tenim actius turístics importantíssims que hem volgut d'una manera molt creativa i molt original i molt moderna projectar en aquesta façana de Can Serra perquè tothom sigui conscient de tots els actius que tenim al voltant de Barcelona, des del punt de vista de monuments, des del punt de vista de patrimoni, d'espais naturals, de possibilitats de turisme actiu, de gastronomia. Tot això està molt a prop de Barcelona i l'únic que hem de fer és fixar-nos i, sobretot, gaudir-ho des del punt de vista turístic.